Intenta ser la teua veu i estar al teu servei. Els teus problemes són també els nostres problemes i amb el diàleg i des del consens podem intentar buscar-los solucions. A Alaquàs cal un canvi de formes de treball i d'estils de gestió. A Compromís estem preparats i, a més, assumim el repte d'intentar fer-ho possible. Contem amb tu.